Bueno, benvinguts a la 5ª edició de la Costa Brava Stage Run. Jo sóc en Jordi Bici, de Free Sports, i juntament amb en Tomàs, que aviat el coneixereu, doncs organitzem aquesta gran aventura de trail running. Ens espera un cap de setmana increïble, per un entorn espectacular, però també de convivència, no? De convivència amb la resta de participants, que aquest any ja contem unes 20 nacionalitats diferents. Així que aprofiteu aquest moment i sobretot també, si tot va bé i podeu arribar a Portbou, doncs res, que gaudireu d'una de les paelles segurament més grans que hagueu vist mai. Farem un arròs per unes 300 persones, així que un incentiu més per acabar aquesta gran aventura. Molt bé, feta aquesta petita introducció, anem una mica a explicar els bàsics per sobreviure aquest cap de setmana. Teniu el Racebook. El Racebook és, podríem dir, la bíblia de la cursa. Allà hi ha tota la informació que necessiteu i sobretot les primeres 2 pàgines hi tenim tota la informació bàsica, molt resumida, però és molt important fer-hi un cop d'ull. Jo ara destacaré 4 coses. Una d'elles és que us donem un tracker de seguiment en viu. Aquest tracker és important que vosaltres l'encengueu sempre una estona abans de la cursa, de l'etapa, i us el poseu a la part superior de la motxilla que porteu. Més que res perquè tingui bona cobertura i el seguiment sigui correcte. Nosaltres, un cop acabada l'etapa, els desconnectarem, així que quan acabi no l'heu de parar vosaltres. Un altre és el dorsal. És molt important portar el dorsal sempre visible i a la part davantera, perquè nosaltres també puguem fer un bon control tant dels corredors com de la cursa en general. Llavors, també permetem els canvis de la distància llarga a la curta. Som conscients que això pot passar, cap problema, nosaltres ho acceptem, així com, òbviament, acceptem que algú pugui abandonar. El més important de tot és la comunicació amb nosaltres, amb l'organització. Si voleu algun canvi, és important que ens ho digueu el dia abans, o el mateix dia, però preferiblement el dia abans, més que res per nosaltres poder lligar bé el tema dels serveis d'autobusos, etc. I d'altra banda, si abandoneu, és també molt important, primer, que ens ho comuniqueu per saber que esteu bé, i segon perquè el tracker ens l'heu de retornar. Això és una mica crític amb les inscripcions, amb aquella gent que hagueu optat per inscripció bàsica, perquè tots aquells que heu optat per aquest tipus d'inscripció segurament no ens veurem a l'hotel i és important que trobem una forma de poder retornar aquest tracker. Per comunicar-vos amb nosaltres teniu el telèfon posat en el dorsal, el nostre telèfon, també teniu el nostre correu electrònic i també sabeu on som, estarem sempre a meta o a l'hotel amb la resta de participants, així que amb una d'aquestes 3 vies ens ho podeu comunicar. I finalment, nosaltres us facilitem per correu i també teniu a la web els tracks de les etapes. És molt important, si teniu un rellotge que els accepta, doncs posar-vos-els. És un punt de seguretat més per si tenim algun desmarcatge o algun error que algú pugui cometre, perquè això us salvarà de potser fer quilòmetres en va. Llavors, no costa res, us els poseu aquí i si veieu que aneu en el track i tot va bé, doncs endavant. Així que res, ara anem per la part del briefing tècnic amb en Tomàs. Bé, hola a tots, jo sóc en Tomàs, que juntament amb en Jordi som els dos que organitzem la Costa Brava Stage Run, amb l'ajuda de tots els voluntaris. I bé, després d'aquesta introducció d'en Jordi, començarem amb el que és més el briefing tècnic de la primera etapa, però primer 4 comentaris que ja serviran per les 3 etapes. Primer de tot, en els perfils i en els mapes que teniu al Racebook veureu que ho marquem tot amb diferents colors, amb color verd, blau i vermell, com les pistes d'esquí. Això indica una mica la dificultat de cada tram perquè us podeu fer una idea de si anireu més ràpid o més lents. El verd serien carreteres i passejos, que són molt ràpids, diguem, asfaltat. Els segons són camins de ronda i pistes, que bueno, també poden ser ràpids, però ja no tant, no és com córrer en asfalt. I per últim, el vermell són camins o platges en els quals correm sobre la sorra,
que òbviament ja es poden fer més durs i més lents, o trams en roques que poden ser més difícils de superar. Això per una banda. També en els perfils i en el mapa veureu que hi hem posat els temps de tall. Els temps de tall estan, pel que fa a la de 80 quilòmetres o de 120 quilòmetres respecte a l'hora de sortida de la cursa, és a dir, com si l'hora de sortida és 0, com ho portareu en el vostre rellotge, però sota també està d'acord amb l'hora del dia, si són a les 2 del migdia o si ens ho tenim en els dos formats. Què més? Sobre el marcatge de la cursa, estarà marcada amb aquestes banderetes, que les hem fet noves aquest any, i també amb aquesta cinta de marcatge, que totes elles són biodegradables, també són noves d'aquest any, i això és el que haureu de seguir durant aquests dies. Després, també respecte als desnivells. Nosaltres el desnivell que tenim posat en el Racebook, a la pàgina web, és el que ens dona Wikiloc. El que sí que és cert i que hem detectat és que quan vosaltres correu amb el rellotge, són etapes que no és com anar al Pirineu, que fas 1.000 metres de desnivell de cop, vas molt amunt i avall, i els rellotges ho calculen com més desnivell del que és en realitat. Llavors vosaltres al rellotge detectareu més metres dels que nosaltres diem, però quan nosaltres després passem els tracks a Wikiloc ens ho rebaixa. I nosaltres fem servir aquest, el que diu Wikiloc. Per això us avisem, perquè ens ho han dit altres anys, que el desnivell no encaixa. És possible que en el vostre rellotge us surti més del que diu. També hi ha variacions entre rellotges, Llavors, només us ho comentem perquè ho tinguem en compte. I per últim, en alguns punts determinats de les 3 etapes, sobretot de la primera i la segona, hi ha alguns trams que és possible que hem de fer plans alternatius si hi ha temporal, perquè anem molt arran de mar. Llavors, això nosaltres intentarem decidir-ho el dia abans, però a vegades un dia pot no fer temporal i l'endemà sí, i el mateix dia ens veiem obligats. Si podem, us ho direm abans, però si ho hem de dir el mateix dia que ja esteu corrent, ho enviarem al Telegram i també els avituallaments us ho diran, tan bon punt ho sapiguem. No vol dir això que heu d'estar atents a Telegram, perquè si hi ha un pla B, nosaltres tindrem algú allà a punt per avisar-vos, però si voleu estar informats o en un moment donat en l'avituallament voleu mirar el mòbil, doncs ho avisarem d'aquesta manera. Bé, crec que això és tot pel que fa a aquesta petita introducció i anem pel briefing de la primera etapa. Bé, doncs aquests briefings tècnics els fem en vídeo aquest any perquè us els podeu mirar quan vulgueu, amb tota la tranquil·litat del món, que ho pugueu entendre tot bé, perquè si ho fem durant el sopar, durant l'entrega de premis, doncs a vegades no s'escolta bé i creiem que així ens ho podreu estar molt més atents a l'explicació. La primera etapa és una etapa curta, entre cometes, però és molt intensa. És el primer dia, sortim a les 12 del migdia, tant la cursa curta com la cursa llarga, i la podem dividir en 3 trams, diguem. El primer tram fins a Lloret de Mar, que és el primer avituallament, és un tram molt variat en què trepitgem 2 jardins, el Jardí Botànic Mar i Murtra, tot just a la sortida, i després el Jardí Tropical Pinya de Rosa. I en aquest tram fins a Lloret doncs, tenim això, tenim passejos, tenim algun corriol que no són tècnics, són fàcils. Tenim els 2 jardins i tenim els passejos, vull dir que és un tram amb puja i baixa, però que es fa prou bé. A Lloret, just a l'arribar al passeig de Lloret, trobarem el primer avituallament i d'allà haurem de fer, després del avituallament, tot el passeig de Lloret, tot arran de mar, i entrarem en un camí de ronda que jo crec que és molt bonic. L'any passat, els que vau venir, no el van poder fer perquè hi havia hagut una esllavissada, i en aquest camí de ronda doncs, vas arran de mar i és preciós i acaba amb un tram d'escales molt gran. Després de les escales entrarem a una urbanització que ja no deixarem fins al següent avituallament. Des de l'anterior avituallament fins aquí són 5 quilòmetres. És curt, però és un avituallament líquid, bàsicament per si fa molta calor doncs, que us pugueu hidratar. Hi haurà aigua i fruita. I en aquest tram doncs, fareu primer una urbanització
que anirà pujant, després una petita pista i després baixareu també per carretera d'urbanització fins a aquest avituallament líquid de Cala Canyelles. Després d'aquí també sortim amb una pujada molt forta per urbanització també, i quan arribeu a dalt aquí sí que ja agafarem un caminoi que ens baixa a Cala Morisca, on haurem de fer una petita grimpada per sortir de la cala, després baixarem per unes cadenes fins a la platja, que allà és tota la zona de Cala Llevador, i des d'allà, doncs, per unes roques i per la platja, anirem a parar al tercer avituallament, que seria el segon avituallament complet, que bé, aquí ja us heu d'hidratar bé i menjar bé per afrontar l'últim tram de 4 quilòmetres, que és un tram doncs, que realment l'etapa és curta i tan intensa que el tram aquest complicat està al final i es fa dur, es fa llarg, són uns 4 o 5 puja i baixes que no s'acaben mai, per corriols que són una mica més tècnics que el que hem trobat fins ara, i realment es fa durillo al final. Quan arribem a Tossa, veureu que arribareu de cop a Tossa i anireu cap a la dreta, sembla que no tingui sortida, però és per entrar al castell per un forat que hi ha a la roca, passareu per sota el forat i pujareu cap amunt per un carrer empedrat fins a dalt de tot, i des d'allà ja baixada cap a Tossa, al passeig, i arribada a Tossa de Mar. Bé, i això és la primera etapa, us esperarem allà. Des de l'arribada, compteu que teniu 10 minutets caminant fins a l'hotel, ja us indicarem, ho podeu fer servir amb el mòbil i si no també estarà indicat. I això, ànims i molta sort!